Vinga, va, filla't. Caga, tio, ametlles i torró. No caguis arengades, que són salades. Caga torrons, que són més bons. Guaita, ara tu. A veure, dóna-li, a veure si caga. Caga, tio. Molt bé. Ja cago. Diu que caga. Uala, a veure què caga el nostre tio xulo. Uala, mira, Leo. Ai. Uala, que ha cagat. Mira com caga. Mira. Uala. Que caga el tio. Hòstia, el petit suís li ha sentat que no vegis, És que aquests petits suís són radioactius, Uala, a veure què més té el tio. Toma. Uala. Com el tio. Uala! Però tot això tenia el cul al tio. Uala! Gràcies, senyor tio, Has cagat super bé, Meme, sí, això sí. Les xocolatines, Mira, què t'ha cagat el tio? Mira, que simpàtic. Dóna-li les gràcies al tio, fes-li un petonet. Petonet al tio pel regal. Molt bé. Allí les veu, Mira el papa. Papa! I hem cagat! Què li dius al tio? Què li dius al tio? Caga! Que simpàtic és. Que xulo! Les xocolatines, fill, tu l'ojalà. Dóna-li una i ja està, ja a dormir. Una, només? Sí? No. Uala! Mira. Que xula! Més? Mira. És màgica aquesta. Una, només, que ens coneixem, Leo? Té. Xoco. Què, està bo? Sí. Ja està, no? Sí. Guapo. Adeu! Demà més! Demà més joguines, Digues sí. Digues bona nit. Digues bona nit al papa. Bona nit, papa, bona nit. Digues bona nit al papa. Bona nit. Està ocupat.